Doncs bon dia i bona hora, benvinguts i benvingudes en aquest acte de presentació de les novetats lexicogràfiques de l'any 2024 aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, com fem cada any coincidint amb la Diada de Ramon Llull. No són les úniques actualitzacions les que es fan lexicogràfiques, però sí que ho concentrem en aquest acte. Nosaltres, per mandat parlamentari, som l'Acadèmia Real de la Llengua Catalana. No pas real, sinó real. És a dir, aquí es fa tota la feina que estableix la normativa i que, com que la llengua és un ésser viu que evoluciona constantment, se'n fa un seguiment notarial. En aquest sentit, per exemple, també hi ha hagut canvis a la gramàtica entre les diferències de la gramàtica impresa a la gramàtica en línia que s'han implementat aquests dos últims anys, 23 i 24. Però avui nosaltres, com cada Diada de Ramon Llull, el que fem és presentar les novetats lexicogràfiques que entren al DIEC, el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, el Diccionari Normatiu de la Llengua Catalana, que està actualitzat permanentment i que, com a balanç, a final d'any, en la Diada de Ramon Llull, fem aquest acte de comunicació. Això ho fem en presència de molts membres de la secció filològica i de les diverses oficines de l'Institut d'Estudis Catalans, presidides per l'Institut per la senyora Teresa Cabré, aquí present també. En línia també és present el president de la secció filològica, el senyor Nicolau Dols, que ens segueix des de Palma, i també aquí presencialment tenim el president de la Comissió Lexicogràfica, el senyor Josep Martínez, de la Universitat d'Alacant. És, per tant, diguem, una visió de la llengua tota, ella, en la seva totalitat. Aquesta presentació constarà d'una part substancial en la qual dos membres de la Comissió Lexicogràfica, que treballen quotidianament en aquesta actualització, mostraran les principals novetats. En el ben entès que novetats no vol dir paraules noves només, sinó que hi ha modificacions en totes les entrades. I també en el ben entès que quan hi ha una paraula nova que entra ara no vol dir que estiguem parlant d'un neologisme. Per tant, la primera reacció de dir «Oi, això encara no hi era, el diccionari», una cosa és el ritme dels parlants i una altra cosa és la consolidació en l'ús d'una llengua i la seva ascensió finalment per arribar aquí al diccionari. Per tant, sense més dilació, la senyora Sandra Montserrat i el senyor Magí Camps, com dic, tots dos membres de la comissió que s'ocupa d'avaluar l'entrada lexicogràfica de nous termes al diccionari, ens en faran l'exposició. Magí, tot teu. Gràcies. Gràcies, Màrius. Gràcies per venir, companys de la premsa, companys de la secció filològica, companys de l'Institut d'Estudis Catalans. Avui em toca estar aquí, a aquesta banda. Normalment sóc a baix jo prenent notes i això sempre em resulta curiós, però també m'agrada molt fer-ho perquè és una feina que fem moltíssima gent durant tot l'any amb molt d'amor per la llengua, que penso que és la principal causa per la qual invertim les nostres hores en aquesta casa. Aquest any, el 2024, la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans ha incorporat 376 novetats al Diccionari de la Llengua Catalana. Hi ha moltes obres, fem molts diccionaris, gramàtiques, ortografies, atles lingüístics, etcètera, etcètera, però potser la part més coneguda de tota aquesta tasca és el diccionari normatiu, un diccionari d'ús general. Per això, algunes de les paraules que veurem ara resulta que encara no hi eren. Això no vol dir que fossin paraules inexistents o, com ha dit en Màrius, que fossin neologismes. No, són paraules que fins ara no hem considerat que estiguessin prou assentades com perquè poguessin entrar al diccionari. Tenim moltíssimes altres eines al web
de l'Institut d'Estudis Catalans. Dins del web hi ha una pàgina dedicada a tots els recursos lingüístics i allà hi trobareu tota mena d'eines per consultar, doncs, per exemple, la toponímia universal, saber com s'escriuen poblacions serralades o rius d'aquí o de l'altra banda del món. Tot això, evidentment, són tasques que fem nosaltres, però que no estan en el diccionari d'ús general, que és el que avui presentem. Les novetats que hem incorporat durant el 2024, no totes entren avui, algunes ja hi havien entrat a mitjans d'any, però sí que avui, ara ja mateix, les que veurem aquí, totes les trobareu al diccionari, ja hi són, ja estan penjades des d'aquest matí. 376 novetats que dividim entre les que no hi eren i les que han ampliat a excepcions. Sandra? 87, perdona, 87 articles nous i 200 articles nous perquè no són paraules noves. Sí que són paraules que no hi eren, però les paraules ja existien, és clar. I 289 articles ampliats o modificats. Molt bé. Doncs abans de començar l'explicació sí que m'agradaria fer un agraïment a la directora de les oficines lexicogràfiques per la feina feta i a tot l'equip. I també volia agrair-li al Magí la confiança de tornar a presentar una altra vegada tot això, que és com passar un examen. No sé si ho sabeu, però és això, és com passar un examen. Espero que ens puguem explicar bé amb la feina que hem fet, que és molta i trobo que força bona. Volia dir que, com bé ha dit el Màrius, les llengües estan en un procés de canvi constant i el fet que introduïm noves paraules al diccionari doncs és un signe de vitalitat, vol dir que la llengua catalana doncs és una llengua viva. Molts mots nous calia incloure'ls al diccionari perquè formen part de les novetats de la nostra vida diària, dels nous conceptes sociològics, de les novetats culturals, i cal dir que moltes d'aquestes paraules ja apareixien en altres obres lexicogràfiques de la casa, com per exemple en aquesta tongada n'hi ha moltes de la proposta per a un estàndard oral de la llengua catalana, que és una obra que va ocupar 2 anys de feina forta, gruixuda, amb membres de la secció filològica de tot el territori, volia dir. I n'hi ha d'altres, com bé diu el Magí, que no són novetats llampants, però que són paraules del dia a dia, que a vegades havien quedat reduïdes als àmbits específics, de llenguatge específic, però que després ja entren a formar part de la llengua general. Sí, i tant. Articles nous, i veurem alguns casos que hem triat perquè il·lustrin doncs, aquesta tasca de tot l'any. Autocaravana, vehicle automòbil condicionat especialment com a habitatge. Aquest estiu hem viatjat per Europa amb autocaravana. Recordeu quan en dèiem rulots d'aquelles coses, que això és una paraula que s'ha perdut. I por expand, que és el poliestirè expandit, que ja hi era, però que és molt més conegut pel no, un nom comercial que evidentment s'ha fet popular i que nosaltres entrem com a nom comú, el por expand, la placa de por expand. Sí, bé, són, acabem de dir-ho, no? Són aquestes paraules que eren de llenguatge específic, però que ara ja no pensem en un tipus de vehicle, no? Sinó en una paraula habitual, i de la mateixa manera doncs, el por expand, doncs ara ja el posem tothom a casa, no? Perquè això per silenciar les cases, etc etc. Per tant, són paraules que eren específiques d'alguns àmbits i han passat al diccionari perquè hi havien de ser i tant. Mediàtic, els mitjans de comunicació han creat aquesta paraula que té un ús curiós i nosaltres hi hem donat 2 excepcions. Relatiu o pertanyent als mitjans de comunicació de massa, la notícia ha tingut un gran ressò mediàtic, és l'exemple, el que hi ha en cursiva, o a la segona, molt conegut per l'opinió pública gràcies als mitjans de comunicació de massa. És un atractiu molt mediàtric, molt mediàtica. Ara en diuen celebrities, però d'això ja en parlarem d'aquí 10 anys. La veritat. Sí, bé, és exactament igual. Una paraula que ja usem gràcies als periodistes i les periodistes, però ara ja aquesta frase, per exemple, és una atractiu molt mediàtica, doncs la diem tothom ara mateix. Ip. Perdó, aquí. Batucada.
una companya jove em deia, però no hi era, clar, els que tenim una edat sabem que això de la batucada ha tingut una aparició relativament recent i no entra només amb una excepció, sinó que entra amb tres. Música de percussió originària del Brasil i amb arrels africanes caracteritzada per l'accentuació del segon temps en els compassos. Fixeu-vos quina definició més ben trobada. La segona és la manifestació festiva de carrer en què els participants ballen el ritme de la batucada, clourà la celebració una batucada a la plaça de l'Ajuntament. I la tercera és el conjunt d'aquests percussionistes que executen la batucada. El meu fill toca amb la batucada del barri. Són aquest tipus de paraules que manllevem d'altres llengües perquè són unes realitats molt específiques i, efectivament, hi havia de ser el diccionari del brasiler, de batucar, batuque, que és ve del verb batre, no? De batre els timbals, i és molt interessant, bé, és que vaig amb la pantalla, i és molt interessant aquesta paraula perquè també us pot mostrar com fem feina a la secció de lexicografia, a la comissió de lexicografia, en relació amb el descabdellar tots aquests sentits. No? Partim dels corpus, del corpus textual informatitzat de la llengua catalana que tothom coneix, i el que fem doncs, és, totes les excepcions, establir quin és l'ordre en què han d'anar al diccionari. Normalment ho fem a partir de les metonímies, doncs, si primer és la música, després és la manifestació de la festa en què es toca aquesta música i finalment és el conjunt de percussionistes que toquen aquesta música en aquesta festa. Aleshores utilitzem doncs, doncs, com funciona, no? La creació dels sentits cerebralment i també per freqüència d'aparició que trobem al corpus. En aquest cas tenim un corpus meravellós, diria jo, que és el corpus textual informatitzat de la llengua catalana. Paparazzi. Sabeu que originalment en italià hauria de ser paparazzo, que és el cognom del fotògraf de la Dolce Vita, de Fellini, i, però que, com ha passat amb altres plurals, no?, doncs ha acabat entrant com a singular a la nostra llengua i el plural el fem afegint-hi la S. Per això el definim masculí o femení com a fotògraf de premsa especialitzat a aconseguir fotografies de gent famosa sense el seu consentiment i en l'exemple veiem l'ús del plural. Els paparazzis feien guàrdia a la porta de l'hotel. És curiós perquè quan discutíem la paraula, que és una paraula ben habitual, ja hi havia algú de la secció, de la comissió, que deia que fins i tot ha caigut una mica en desús. I és aquesta qüestió que parlàvem de la vida, de com funciona, no? Ara tindríem aquí un fotògraf que potser podria ser un paparazzi, però clar, ara podem ser paparazzis tots i totes, perquè en qualsevol moment traiem el mòbil i fem una foto, amb la qual cosa potser no utilitzem tant la paraula paparazzi, tu ho sabràs més que ningú, perquè ara aquestes fotografies no deuen val de tants diners perquè tothom les pot fer en qualsevol moment. No sé, això ja ens ho hauries d'explicar tu. En definitiva, bé, que el món està en reestructuració i la llengua doncs, també. No? Potser d'aquí un temps, evidentment, haurem d'afegir-hi excepcions i serà una de les modificacions de l'any que ve o d'aquí uns anys. Sí. Seria dos, paparazzi, qualsevol persona amb un mòbil fent fotos amb, de manera... Podria ser, de fet, clandestina. Josep Martínez, president de la comissió. Apuntes la proposta? Anem-hi. Tiramisú, un altre italià. Pastís d'origen italià elaborat... Algunes definicions són extraordinàries, només els hi falten la quantitat dels ingredients, els pesos i mesures, perquè ho diem tot. Pastís d'origen italià elaborat amb formatge blanc cremós, ous, sucre i pa de pessic, amarat amb cafè i licor que se serveix fred i empolvorat amb cacau. Només falten les mesures. Doncs sí, la veritat és que aquest tipus de paraules, que ara en veurem unes quantes, que, de la cuina, són ben interessants perquè, Marc, ens mostren que no som tan diferents d'abans. És a dir, som diferents en expansió, en intensitat de l'expansió. No? La globalització fa que tot s'expandeixi més i sigui més intens. Però, clar, ja no ens en recordem que la sobrassada i l'orxata són italianes, per exemple. No? És a dir, els menjars han viatjat sempre pel món i no parlem de no sé, jo vinc d'Elx, no? dels dàtils d'Elx, no? Que són fenicis, o diem blat de moro, no? O diem gall d'indi, doncs això, els aliments van passant i el tiramisú igualment. Són
són postres que s'han fet més famosos cap al segle XX, la meitat del segle XX o així. Jo recordo la primera. I els ingredients, hi ha discussió. Amb el tema dels ingredients vam tindre discussió, perquè clar, hi havia qui volia posar-hi la nata, si no recordo malament, però en la recepta original no hi ha nata, perquè en principi el tiramisú era per aixecar l'ànim i els productes làctics fan que l'ànim no pugi tant. És curiós. No vagi tan bé. És curiós. Xistorra, kebab. Dos àmbits molt diferents. A xistorra, embotit llarg i prim, fet amb una mescla de carn picada o trossejada de porc o de porc i boví, cansalada o greix de porc, sal, pebre vermell i all, originari de Navarra. Fins ara teníem la xistorra amb CH, que és com s'escriu en castellà, i ara ja l'entrem en el nostre diccionari degudament adaptada a la nostra ortografia. I amb kebab el mateix. Carn marinada de xai o de pollastre, que es cou en un ast vertical giratori, se serveix tallada a tires típica dels països de la Mediterrània Oriental. Com en el cas de la batucada, evidentment, entrepà de kebab i establiment on se serveixen kebabs. Sí, la xistorra i el kebab en les llengües d'origen, el basc i el turc, són molt transparents perquè xistorra és la llonganissa, literalment, i el kebab, que és el xish kebab, és la carn rostida. Són aquestes novetats que venen enganxades a l'idioma i el que fem nosaltres als nostres idiomes respectius és amb aquestes metonímies escampar-les, perquè ja no és només la carn marinada, sinó que també és l'entrepà que es fa amb aquesta carn i finalment l'establiment on se serveix. No? Dins de la nostra llengua doncs, també van ampliant-se els sentits d'aquesta paraula que hem manllevat i que és tan habitual, esclar. Carrer Palai, si recordeu els que tenim una edat, jo vaig veure el primer kebab, anava voltant, no sabíem què era allò. Sí, i tant. Gin tònic. Era una beguda de vells i ara és una beguda que està molt de moda. Beguda consistent en una barreja de ginebra i tònica i de tafo, un aparell de transmissió de dades per via telefònica o per internet que permet fer pagaments amb targeta bancària. Doncs aquí ja hi ha entrat l'anglès, perquè clar, vivim en aquest món globalitzat i ja tenim el gin i el tònic i tenim el gin tònic i si volem pagar el gin tònic, doncs segurament necessitarem un datàfon, que abans era un aparell molt estrany i ara és un aparell doncs, també ben habitual. I ja estan tenen dos o tres a les botigues, perquè ara ves perquè no en va aquest, l'altre. Això també va canviar molt, això del datàfon. Un altre anglicisme, de LED, que prové de la sigla LED, Light Emitting Diode, no ho sé, díode semiconductor que emet llum quan se li aplica tensió elèctrica, bombeta de LEDs i proveït de LEDs. S'aplica a aparells i dispositius emissors de llum, han substituït els fluorescents per llums LED. És invariable, és el que vol dir el 2 adjectiu invariable, per tant llums LED i no llums LEDs. D'aquí l'exemple. Sí, són aquests exemples que ja en tenim diversos en català, com el làser, si recordeu, que són sigles que es lexicalitzen. I, per tant, cal introduir-les al diccionari amb els sentits, filant prim dels sentits i dels usos que tenen, també, morfològics. Pàdel. Encara hi ha qui ho escriu amb les dues D's i la L de l'anglès, doncs ara ja el podem escriure amb el nostre accent obert a la A i només amb una D. Esport de pilota en què dues parelles, aquí teniu les instruccions per si no sabeu jugar a pàdel i les podeu aprendre. S'ha adaptat tenint en compte l'única forma que en realitat ha triomfat. Sabeu que en català en general els anglicismes s'adapten de manera aguda, és a dir, futbol, handbol, tiquet, etc. Però en aquest cas, aquesta paraula no s'ha produït, aquesta tendència, i és possible que no tinguem del tot ja aquesta tendència perquè l'anglès ja s'ha convertit en una llengua molt habitual i podria ser que les adaptacions ja no es produïssin tan naturalment com abans. No ho sabem, però això sembla. De fet, fixeu-vos que hi ha molts parlants que han perdut el futbol i diuen futbol. Doncs és una mica aquesta tendència. Més anglicismes. Blister i catering. El millor catering és Catering Hepburn, com sabeu. És una empresa que s'hi dedica.
Blister, en base amb el qual es comercialitzen certs productes, tots sabem que és un blister, els medicaments, i així ho exemplifiquem, un blister de pastilles, aquestes piles es venen en un blister de 3 unitats, i Catering, àpat de grup que s'encarrega una empresa especialitzada que el prepara, el transporta i el serveix en el lloc convingut. Per dinar ens han preparat un catering i, per metonímia, empresa dedicada al servei de catering. En els casos anteriors que hem vist d'anglicismes, són anglicismes que o bé arriben amb aquesta novetat cultural i no hi ha cap alternativa genuïna amb moltes possibilitats. Bé, aquests són els casos més habituals. Però és veritat que sovint s'hi ha apostat per una alternativa genuïna i aquesta alternativa no ha tingut èxit. No sé si recordeu l'any passat el hacker, que hi havia l'alternativa de Furoner, però que no havia triomfat. Doncs en aquest cas passa també. El Termcat havia proposat envàs retractilat. Clar, però els especialistes ja amb el temps van observar que no havia tingut gens d'èxit i que tothom deia blister. Per tant, aquí hem perdut una batalla. I després, segur que recordareu el servei d'àpats del catering, aquell servei d'àpats. Però aquesta paraula que es va llançar, si no recordo malament, als anys 90, tampoc ha tingut l'èxit que es voldria i aleshores s'ha decidit optar ja pel catering amb el menjar i també pel catering amb el servei de catering o catering. I aquí no hem guanyat la batalla en aquest cas. I s'ha de dir i s'ha de... Però les fem nostres perquè les adaptem a la nostra ortografia, esclar. I tant. Gorro. Peça de vestir que s'ajusta al cap sense ales, ni copa, ni visera i el protegeix del fred o de l'aigua. La fèiem servir, els fèiem servir els gorros, el gorro de llana, el gorro de natació, però no la teníem degudament introduïda en el diccionari. Gorro és una paraula interessant, primer per explicar com funcionem, que això ja ho vaig explicar l'any passat, però si de cas hi ha gent nova connectada a la xarxa, com funcionem en comissions a la secció de la secció filològica. Disculpa, gràcies. Tenim diverses comissions que formen part de les funcions que l'Institut d'Estudis Catalans té com a acadèmia. Per tant, tenim la comissió de gramàtica, la comissió de lexicografia, la comissió d'estandardització i la comissió d'onomàstica en relació amb la llengua. Precisament de la comissió d'estandardització que ens va arribar aquesta paraula, la paraula gorro. Ja ho sabeu que tant el Diccionari Català-Valencià-Balear com el Coromines, el Diccionari Etimològic, indiquen que és una forma masculina de gorra i que en cap cas és un castellanisme. Sembla que aquest mot té el mateix procediment morfològic que ha passat en paraules habituals com toro o ferro, que tenen aquesta O apantètica després d'una ròtica, d'acord, per poder-les pronunciar. I és un mot necessari, no només perquè s'usa, sinó perquè és necessari perquè no és igual un gorro que una gorra, ni altres tipus de gorros i gorres que hi ha al diccionari, no? Que no es corresponen. I per tant, és necessari introduir la paraula, i tant. Esnifar. I si no esnifes, tens monos, clar. Popular, fixeu-vos amb la marca, aspirar pel nas, una droga generalment en pols, esnifar cocaïna, i mono, síndrome d'abstinència i, en segona excepció, ànsia que sent algú, ja en un sentit figurat, ànsia que sent algú de reprendre una activitat pel plaer o el benestar que li reporta després d'una veu aturada i ja tenia el mono de fer teatre un altre cop. Hem acceptat el nom d'on ve relacionat amb la droga, amb el síndrome d'abstinència que ja teníem al diccionari, això és una remissió, i també el sentit figurat que li hem afegit als parlants d'una manera espontània. Esnifar la vam discutir molt perquè és d'aquestes paraules que no saps si encara formen part del registre informal o fins i tot un metge ja parla d'esnifar. Com que encara en la resta de diccionaris es trobava amb la marca, no, d'aquest registre, doncs nosaltres la vam mantindre. Aspirar pel nas, una droga generalment en pols, amb la marca POP, en aquest cas. I també del món de la droga, doncs, com ha dit el Magí, hi ha el mono, que pertany al llenguatge argòtic. En l'argot ja ho sabeu que estem molt influïts pel castellà i per l'anglès, i en això s'han canviat una mica les tornes, perquè en alguna època
vam ser nosaltres els que enviàvem paraules de l'argot als castellans, al castellà, no? Deien això del llenguatge de la Germania, doncs perquè venia de València, no? I els castellans diuen trapicheo, que és una paraula de València, el trapitx. I en el cas de mono, doncs no hem generat cap paraula genuïna argòtica que vulgui dir exactament això i, per tant, doncs l'hem manllevada. No hem de confondre, ara, de vegades, algunes persones quan consulten el diccionari es queden amb l'entrada i prou, no? La peça de roba és una granota, eh? La granota per treballar, la granota de fer feina, o també ara està molt de moda, doncs, unes peces que són totes juntes, els pantalons i la part de dalt, i doncs això és una granota. Aquí hem introduït unes quantes paraules i les hem il·lustrades amb els mapes de l'Atlas Lingüístic, perquè veiem que són paraules que per un parlant de segons quina zona poden semblar estranyes, però en canvi estan molt esteses en altres zones del domini lingüístic. I la primera és bresquiller, que és el presseguer, la bresquilla, que és el préssec d'una varietat primerenca i molt saborosa, i també el préssec en general. Totes aquestes paraules que veurem ara formen part del vocabulari bàsic de gran part del territori. És indispensable que aquestes paraules siguin al diccionari perquè cap persona que parli català pot entrar al diccionari i pensar que la seva manera de dir una cosa que és l'única que té i que és genuïna, doncs no és bona. Per tant, és de justícia ficar-les dins del diccionari. A més, és que són mots, com podeu observar, de gran abast geogràfic. Aquestes paraules que venen ara, doncs tindrem un problema perquè ara m'hauràs d'anar aturant perquè són les que més m'agraden, perquè són les que de veritat... És professora de la Universitat d'Alacant. És que això és el que té història, això és el que agrada un filòleg i una filòloga, però jo penso que també agraden totes les persones que ens puguin veure que no siguin filòlegs i filòlogues, perquè si no el món del Twitter, el Facebook i totes aquestes coses no aniria plena d'aquest tipus de paraules i d'on venen i tot això. I en el cas de bresquilla, doncs, i préssec, són paraules meravelloses que mostren el que us deia abans, eh? Que els aliments viatgen. El préssec és del persicum, ve de Pèrsia, ho diu la paraula, no? És fins i tot encara transparent. I la bresquilla era un tipus de préssec que va arribar al País Valencià que provenia de l'Aragó. I en aragonès es diu presco presca, presquilla, i el que va passar és que, com que aquesta varietat era tan bona, tan dolça, va anar guanyant el nom de l'altra varietat, que és el préssec, que encara es diu al País Valencià, però se l'ha menjada, eh? La bresquilla s'ha menjat el préssec, queda una mica estrany, però bé, això, s'ha menjat el préssec, no? I el presco també ve del persicum, és com la mateixa paraula en dos orígens i ara hi conviuen. I el que és més graciós és que es diu presquilla, però nosaltres diem, els valencians diuen bresquilla. Bresquilla és una transparentització, que és això que fem normalment quan trobem que una paraula no té família, li donem una família. I aleshores, com que la bresquilla és dolça com la bresca, doncs és una bresquilla. I així és més familiar. Els murcians diuen fresquilla perquè és molt fresca. Doncs així és el que fem. I és molt bona i molt dolça. I ara et diré una cosa que segur que no saps. Digues. Que no se sap, això ho deu saber, però no se sap quina és realment la fruita del paradís i potser la bresquilla, perquè és la més dolça i la més bona. Bé, després d'aquesta defensa aferrissada de la bresquilla, fixeu-vos en el mapa que són les marques verdes que hi ha al País Valencià, les de la bresquilla. A les Illes Balears, per exemple, és aquest color carbassa que és el melicotó. Aquest és l'atlas lingüístic que reflecteix els diferents... O sigui, la paraula, segons com es diu a cada... El concepte segons com es diu amb les paraules a cada zona. El lleuta, que és el llevat. Doncs bé, és igual, és una paraula que és com es diu, eh? A les comarques del Pallars, la Ribagorça, la Terra Alta, Madarranya, els ports, és com li diem el llevat. El llevat o el rent. O el rent. Diu al País Valencià. I aquestes paraules doncs, també mostren com és la llengua, no? Llevat i lleuta, de llevar, del llatí levatu, no? De cosa que s'alça, estan
tan transparent com també el creixent, que també el tenim, de Tortosa, que creix, i el rent ja ve d'una altra cosa, que és el requentem, no? És recent, fresc, i bé, en fi, transparent, són paraules per descriure fets normals de la vida quotidiana. Pataca, patata, pataca, patana, trumfo, trumfa, trufa, creïlla, i altres respostes. El lila és la creïlla i la pataca és el verd intens de la zona de transició. Exacte. És a dir, el nord del País Valencià, el sud de Catalunya i la franja sud. Exacte. Pataca en valencià és el moniato, com hem indicat també a l'entrada, però sí que pataca és la paraula per dir patata. Lògicament, el tortosí i el valencià septentrional. A d'altres parts doncs, tenim altres paraules, com creïlla, ja ho sabeu, de criadilla, no? De criada en terra, o la trufa, trumfa, que hi veiem una tòfona en lloc d'una patata. No? I ara entra la pataca, el diccionari. Que no, exactament, la teníem. Que és la dissimilació. Patata, o sigui, patata, pataca, tomata, tomaca... Prestat, com dèiem antigament, prestac, com fem ara. Dissimilacions normals a la llengua catalana. A nou. I nou, evidentment, que una nou és una nou, com bé sabeu, però sabeu que hi ha zones, les zones que estan pintades amb aquest color carbassa, on diem nou, i les zones amb aquest color més torrat, que diuen a nou, i per tant era necessari també que l'entréssim al diccionari. Bé, podeu observar-ne la distribució, per tant, és bastant lògic que la paraula hi sigui, però a banda tenim també aglà, allau, que és el mateix fenomen. D'acord? La llengua va tota seguida i a vegades doncs, tallem en relació a hipòtesis que fem sobre com és aquesta paraula. Doncs, amb l'article femení s'enganxa aquesta, la separem d'una altra manera i ja la tenim. Però, lògicament, ha de ser el diccionari. En fi, el mapa em sembla que ja ho mostra. Seguim. Renyó, que és el ronyó nostre, bueno, nostre, de Barcelona. Jo dic nostre perquè jo soc de Barcelona, però no és meu només. I aquí tenim els ronyons, els renyons, els ranyons amb una A més oberta, i els rinyons, també. M'ha agradat això que has dit, que també és que no és només paraula teva, i jo diria que totes les paraules, com ens diu el Josep Martínez a la secció de lexicografia, totes les paraules que hi ha aquí són de tots i de totes els catalanoparlants. Totes, encara que no les diguem. Per tant, totes aquestes. Renyó és l'etimològica, que no hi fos... No podia ser renione del llatí, per tant, no diem ronal, sinó renal, renal. Era ben lògic i és la paraula que faltava. I hem introduït també, perdó, si ho has vist, ronyonera i renyonera, que no hi era. Que tots en fem servir, no?, d'aquestes coses. La bossa petita que es dissenyia de la cintura amb una corretja per a guardar objectes petits, com ara diners o claus. Forfoll, remoreig. El remoreig ens remet a la definició de remoreig i ho il·lustrem amb l'exemple. Pels arbres se sentia un gran forfoll d'ocells de tota mena. Llucet, que és el llamp, no és un lluç petit, sinó que és un llamp o un llampec, ara veurem on es diu. I joguera, ganes de jugar, els cadells i els infants sempre tenen joguera. Joc, s'ha acabat la joguera, és hora d'anar al llit, i estar de joguera, estar enjugassat. Com que a la secció filològica tenim persones de tots els llocs de la llengua catalana, on es parla llengua catalana, els membres de la secció filològica també fan peticions dels seus parlars, i en aquest cas teníem la petició de l'Ibisenc, de Forfoll, i vam considerar que calia introduir-la. I és una paraula molt interessant també perquè ens remet a forfollar, fins i tot a farfallós, és a dir, és una paraula de les bones, d'aquestes de passar-s'hi hores i hores. Joguera, també la va demanar un membre de les Illes Balears, del Parlat Balear, però en aquest cas, a més, és que es diu a bona part del territori. També es diu al País Valencià joguera.
I és aquest tipus de paraules amb el sufix era que fa ganes de plorera, badallera, tossiguera, caguera també, perdó, sí. Totes aquestes paraules. Fumera, escriguera, són neologismes que també haurem d'estudiar. I és una més. I el llucet, no sé si havíem posat el mapa o no, ara no ho recordo, el llucet és la paraula del català septentrional, segurament podria ser un occitanisme, podria ser per llampec. Per tant, paraula bàsica, paraula bàsica. A la Catalunya del Nord. Baixo! Fa molt de soroll. Ai, és molt molest, això. Criptogínia. Criptogínia. Cripto, ocult, gínia, emparentada amb ginecòleg, dona. Ocultació o menysteniment de l'aportació feta per les dones en els diferents àmbits culturals, socials i científics. L'objectiu és fer visible les dones científiques víctimes de la criptogínia. El diccionari, com hem dit, és d'ús general, no introduïm terminologia específica, però de tant en tant sí que hi ha algunes paraules que considerem que és de justícia introduir-les. I així, d'aquesta manera, també li donem una projecció més pública. I aquesta, com que és un cas extraordinari, perquè és el que ha passat al llarg de la història amb les dones, ens sembla que està bé que tingui el seu nom propi, que ja el tenia, propi, no ho dic en el sentit gramatical, que ja el tenia, però que, evidentment, d'aquesta manera doncs, li donem aquesta projecció pública. Aquest és un cas de neologisme total, perquè és una paraula que es van inventar dues persones de la Universitat de València, molt sensibles amb aquest tema, i el que hem fet és arreplegar, és a dir, veure si aquesta paraula que se'ns demanava que fos introduïda, doncs estava ben formada. I com molt bé ha dit el Magí, cripto és una forma prefixada que ja tenim en altres paraules, criptodepressió, criptòfic, criptèsia, gínia, que és un sufix que també tenim en moltes altres paraules al diccionari, dona, i per tant són mots ben formats i des d'un punt de vista lingüístic doncs és una paraula que benvinguda i també esperem que tingui molta difusió perquè és necessària. Ja hi havíem introduït altres relacionades amb el feminisme, sororitat, empoderament, feminicidi. L'any passat, recordeu, donar-se, doncs és un pas més a tot això. I ara passem amb uns quants exemples dels articles ampliats o modificats. N'han estat, al llarg del 2024, 289. En veurem alguns exemples perquè veieu com evolucionen doncs, les paraules i com guanyen sentits. Ip, perdó. Ecològic. Fixeu-vos que curteta que la teníem. Ecològic, adjectiu relatiu o pertanyent a l'ecologia, ecològic, ecològica, i ara tenim 2, 3, 1 i 3, 2. És a dir, amb relatiu o pertanyent a l'ecologia en teníem prou, però és evident que ecològic és una paraula que està de moda, per dir-ho d'alguna manera, que es fa servir en molts àmbits i d'una manera molt específica, i era necessari que el diccionari doncs, reflectís aquestes excepcions, que té un impacte negatiu molt baix o nul sobre el medi ambient, envàs ecològic, turisme ecològic, que usa només productes orgànics i procediments que respecten els cicles naturals de les plantes i els animals, agricultura ecològica i ramaderia ecològica, i que procedeix de l'agricultura o la ramaderia ecològica i no conté additius alimentaris considerats nocius per la salut o el medi ambient. Carn ecològica, vi ecològic, ous ecològic. El 3-2 és una conseqüència del 3-1. Sí, totes aquestes paraules que veurem ara en realitat són afegitons de sentit, a vegades hi ha afegitons de patrons sintàctics, perquè hi ha canvis de patrons sintàctics, i són les paraules que més costen, perquè una paraula nova és com molt llampant, es veu molt ràpid, però anar esbrinant com una paraula va avançant, aquesta feina és molt més complexa. I trobo que en aquesta tongada hem fet molta, molta feina, sempre a partir de corpus, també provant de veure quins són els usos més prototípics i després establint aquest ordre de metonímies que tu mateix has descrit perfectament perquè tingui una coherència, tingui tot una coherència i amb exemples que siguin d'ús real, que realment usem i tant.
clicar. Fins ara era pitjar un botó del ratolí d'un ordinador per tal de validar una ordre i hem afegit un exemple. Per obtenir més informació, cliqueu sobre l'enllaç i, com a segona excepció, clicar sobre un element de la pantalla, cliqueu la icona per reproduir el fitxer. Doncs sempre els nous sentits estan molt en relació amb el que, amb el que vivim tots els dies i, lògicament, la informàtica doncs, la tenim a tocar, a clicar i, per tant, els sentits van avançant, simplement es van estirant i aquí els tenim. Descarregar. Guanyem l'excepció número 5, ja no les hem posades totes perquè n'hi ha moltes, que remet a baixar 3, que a baixar 3 és, en informàtica, transferir fitxers d'un servidor a un client i l'exemple, doncs, descarregar un vídeo, una imatge, cosa que fem habitualment doncs, amb els ordinadors o amb els telèfons avui, que gairebé són ordinadors portàtils. Igualment que l'altre, i la que ve és exactament igual, del mateix àmbit. Tauleta tàctil, que evidentment tauleta tàctil en diem tauleta, però cal especificar que el nom, diguem, tècnic seria tauleta tàctil i quan ens referim a la tauleta tàctil, que diem tauleta, té aquest significat. Aparell electrònic portàtil dotat d'una pantalla tàctil que n'ocupa tota la superfície amb funcions similars a les d'un ordinador. Malla. Guanya l'excepció cinquena, pantalons de teixit elàstic i fi que s'ajusten a les cames, malles de córrer, malles de ciclista, se sentia còmode amb aquelles malles i la camisa llarga per fora. I mundial, també, fixeu-vos que mundial és de tot el món, però que avui fem servir molt mundial com a substantiu masculí i també en plural, campionat esportiu en què participen representants de països de tot el món. Els mundials de natació i el Mundial de bàsquet. Abans dèiem campionat mundial, però ara ja s'ha lexicalitzat, diem mundial, doncs... Directament. Maridar. Fixeu-vos que volia dir casar una dona, perquè maridar ve de marit, i aquí no ho podem amagar, és a dir, és un marit, és un home, no s'hi pot fer més. Fer prendre marit, volien maridar la filla amb un metge o un advocat, és el sentit original, que hem descrit d'una manera més llarga i amb l'exemple corresponent. I llavors ja hem afegit el 2, el 3-1 i el 3-2. La segona excepció és unir d'una manera harmònica diversos elements. En la seva obra Marida, Art i Natura, el 3-1 combinar d'una manera harmònica una beguda amb un menjar, amb quin vi ens recomanes que maridem aquest plat, i per extensió una beguda combinar d'una manera harmònica amb un menjar. Aquest vi marida amb peix blanc. La paella i aquest vi no mariden. Aquesta paraula maridar en els usos primers és una paraula lògicament catalana i de la mateixa manera que casar són dues imatges diferents. O prens marit o prens casa, no? O marides o cases. El que és veritat és que amb aquests sentits nous que apareixen ara són sentits provenents d'altres llengües, en aquest cas el francès, que té aquest verb, igual que l'hem tingut nosaltres, per dir això de casar-se, però que amb el tema gastronòmic, novament, no? Aquests viatges que fem amb els idiomes, doncs en aquest cas és exactament el mateix. I el que abans era un terme una miqueta específic, com que ara tots som cuiners i cuineres i tots sabem moltes coses relacionades amb aquest àmbit, doncs ja forma part de la llengua general. Del vocabulari general. Ens sentim més interessants dient aquestes paraules i parlant de maridatges i tot això. De fet, la U i la U2 estan en franca recessió. Sí, és veritat. Però les hem de mantenir perquè és d'on ve el significat d'aquesta paraula. I cònjuge, persona casada en relació amb la seva parella, el cònjuge difunt ens va semblar molt trist a l'exemple i el vam canviar per atestat a favor del seu cònjuge. I llavors, en la segona, és on hi ha el canvi significatiu, que era marit i muller, Joan Pagès i Maria Mas, cònjuges, i ara són persones casades entre si. Hem mantingut l'exemple hetero, oi? Però vull dir que ara ja pot servir per qualsevol combinació que en vulguem fer. La societat canvia, nosaltres també. Vibrador. 5. Aparell dotat d'un moviment vibratori usat per l'estimulació sexual. Què t'he de dir? És un aparell d'ús habitual, diria jo, i que en definitiva doncs ja el tenim al diccionari. En fi,
No ho sé, podríem... Potser ens servia a l'aparell electromagnètic que produeix vibracions mecàniques, el 3, però, esclar, havíem d'especificar de què estàvem parlant. També és interessant perquè, a veure, dic una altra cosa, és interessant per si sol, però... Estem parlant de lexicografia. És de lexicografia, efectivament. Per centrar-me en lexicografia, hi ha moltes d'aquestes paraules que apareixen en altres obres de la casa. En aquest cas, el DIEC ja la duia i, per tant, el que hem de fer nosaltres és que totes les obres tinguin coherència. És a dir, que això, doncs que tinguin coherència i, per tant, és una manera de fer. Sí. Disculpeu, el DIEC és el Diccionari Essencial de la Llengua Catalana, que el teniu per xarxa, i que és el que la gramàtica és la gramàtica essencial. No? Tenim la gramàtica, la GIEC, i tenim la GIEC, doncs tenim DIEC i tenim el DIEC. Us convido que el consulteu perquè és meravellós, és una joia, no només d'exemples, de patrons sintàctics, de locucions, etc, etc, i té una consulta molt agradable, la veritat. I que es digui essencial no vol dir que sigui més petit que el dia, que és bastant més gros. De fet, és bastant més gros, però no es veu perquè com que és per xarxa, això no es veu. Ocuparia uns quants volums a la lleixa. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Manté, mantera. Teníem el mantaire, el sentit de la persona que fa mantes, no? I ara doncs, hem introduït la persona que ven sense llicència i a baix preu productes, sovint imitacions o falsificacions, que es posa a la via pública sobre una peça de roba estesa a terra. Fixeu-vos que l'incís és sovint, és a dir, no sempre tenen per què ser imitacions o falsificacions, però diguem que avui dia és bastant el que s'associa amb aquest tipus de venedor ambulant sense llicència. Quan apareixen aquestes paraules, és a dir, quan hem d'introduir aquest tipus de paraules, és molt interessant perquè sempre es miren altres diccionaris. A banda dels informes i de la manera de definir que podem tenir nosaltres, és ben cert que una de les bases és les obres lexicogràfiques que també apareixen als informes. I en aquest cas sí que és veritat que apareixia moltes vegades venedor il·legal i no ens agradava gens això perquè ningú és il·legal, no? En principi. Aleshores, aquí hem provat de no ferir sensibilitats i ser una mica curosos amb les persones i per això hem posat persona que ven sense llicència, que trobo que és una manera bona de definir. Els mitjans parlen del sindicat de manters, que és el nom popular amb el que es coneix on estan associats aquestes persones. Té un nom més llarg, que no surt la paraula manter, però, en canvi, els mitjans parlem habitualment del sindicat de manters per referir-nos a aquest col·lectiu. És a dir, que és una paraula d'ús general que ja no té una denotació despectiva, per això no té cap marca, i que reflecteix una realitat que tots coneixem. Diàfan, transparent. Diàfan apareix amb aquest llenguatge dels venedors de pisos, que sabeu que s'han inventat un llenguatge paral·lel, no?, finca règia, cau a trossos, però diuen finca règia perquè és antiga, no? Ideal per elles, perquè és un cop de puny, clar. Sí. I ara tenim diàfan. Diàfan, que volia dir transparent, doncs l'hem admès perquè la fem servir obert i sense elements de separació que impedeixin el pas de la llum. S'aplica a un espai arquitectònic i llavors l'exemple, el menjador i la sala d'estar, formen un gran espai diàfan. I incombustible, ja explico les dues, no combustible, que és el que volia dir, matèria incombustible, i també amb el sentit figurat, que entra a la segona excepció, que no defalleix, és un activista tenaç i incombustible. Jo quan vaig llegir això em recorda el que va dir Fabra, no? Cal mantenir la tasca i l'esperança. Doncs ara quan has parlat d'això dels venedors de pisos m'he recordat d'un monòleg del Buenafuente de fa 1000 anys que deia aquest venedor de pis que et diu he trobat un espai, és un pis diàfan, no recordo si t'utilitzava la paraula, però tot exterior era un pàrquing i m'ha vingut ara al cap això. Sí, és una paraula que usem habitualment com si nosaltres també fóssim venedors de pisos, la veritat. I en el cas d'incombustible també em serveix per explicar que sovint aquestes paraules ja es trobaven en el diccionari manual, que és un diccionari anterior i de l'institut, i per tant tornem amb això de la coherència que no cansaré de dir-ho tampoc. Telefonar.
Aquí tenim un paquet de verbs que no només és telefonar, trucar, picar i cridar. Van tots junts. La novetat principal és que els hem admès com a transitius perquè l'ús ha fet que així ho féssim. Si ho vols explicar, Sandra. Sí, de fet, torno a parlar d'aquesta coherència i harmonització de totes les obres perquè aquests usos transitius ja es trobaven a la gramàtica, a la nova gramàtica, a la GIEC, i per tant nosaltres els hem incorporat al diccionari, que no recollia encara aquests valors transitius. Hi ha molts estudis ja que mostren aquest tipus d'alternances datiu acusatiu que passen en molts altres verbs, també passen verbs psicològics, i el que hem fet doncs, és introduir l'ús transitiu. No tots els parlars el fan transitiu, hi ha parlars que són més avançats amb això, d'altres són més conservadors, per exemple el valencià és més conservador, en canvi el català central és més transitivitzador, si es pogués dir, no? I això és el que hem fet. I clar, si toques telefonar has de provar de mirar tots els verbs que són telefònics i és el mateix cas de trucar, que té els usos transitius que a més des de fa molt de temps i per corpus ja es veu que són usos normals en escriptors de molt de renom i hem incorporat trucar per telèfon. I picar doncs és el mateix que trucar, però és el verb del nord occidental i també del valencià i també s'hi han incorporat. I finalment hi ha cridar, que no és la mateixa imatge perquè clar, trucar, picar és aquesta imatge de la porta i en canvi aquesta és una altra imatge, no? És la imatge de la veu. En aquest cas, aquest ús està molt d'accés al País Valencià, però no només al País Valencià, sinó també a les Illes Balears, també en autors del Principat, per escrit, de fet, en grans autors, i el que hem fet és mantenir, deixar encara la marca popular, informal, perquè el País Valencià, que potser és on més es diu, té aquesta connotació encara i per tant si el diccionari ha d'orientar els usos, doncs en aquest cas també cal orientar-lo, però ja és un verb molt, molt extès. Hi ha altres llengües que també utilitzen el cridar, no? el castellà, l'italià, el francès, perquè és una metàfora força bàsica. El giratori, que evidentment és una paraula que ja teníem, però que amb segona excepció és la rotonda. I és la rotonda del català septentrional. De la Catalunya del Nord. Segurament galicisme, no ho sabem del cel, però és possible, però és la paraula que utilitzen. I ens anem al valencià, la clòxina, que és el musclo, la petxina grossa, però amb tercera excepció vulgar, doncs la vulva, que aquesta no la teníem. Aquesta paraula també és la paraula bàsica del valencià central, no es diu d'una altra manera, el musclo, és la clòxina. I abans que parlàvem de la fallera calavera, doncs les persones que juguen a la fallera calavera, si no hi jugueu, aquest és el moment, faig propaganda, ja poden utilitzar tranquil·lament una carta que es diu la clòxina espia, que crea molts problemes, però que és molt bona també. 10 anys fa la fallera calavera, han fet edició dels 10 anys. Ah, i a més, cal promocionar la paraula també perquè el castellanisme mejillo comença a aparèixer i, per tant, doncs hem d'anar-hi alerta i això. Molt bé. Veiem algunes locucions, com ara fer cosa, dins de coses, clar, provocar angúnia o inquietud, li feia cosa quedar-se sol en aquell casalot. És una locució bàsica, però a banda, la GIEC és una gramàtica molt interessant perquè és molt rica en locucions. Però ens fa anar de bòlit perquè té tantes locucions que després les hem de ficar al diccionari. Per tant, anem una mica de bòlit, però clar, és que són locucions absolutament bàsiques, i tant. Per defecte, amb dos excepcions diferents, la locució adverbial d'una manera predeterminada i predeterminat. És a dir, fixeu-vos que són usos diferents. Els documents es desen per defecte al disc dur, i cal establir quina es vol que sigui la llengua per defecte del programa. Aquests dos per defectes tenen uns matisos diferents i per això els introduïm per separat a la 7A i a la 7B.
juntament amb per defecte, també en fer cosa, i ara la que vindrà, que és venir al cas, totes aquestes, com he dit, el que ens demanen és coherència amb el diccionari. Per exemple, venir al cas era dintre de les definicions del diccionari, per tant, havia de ser una entrada del diccionari. I doncs això, com parlàvem abans, no? fer un diccionari és un convit a la humilitat i és un passeig i un viatge cap a la coherència, com la nostra vida, però no sempre som coherents 200%, i en aquest cas doncs, anem a poc perquè no hi hagi aquestes incoherències, fins i tot dins del diccionari. Dormir el son dels justos, que també té dos matisos, dormir plàcidament i una obra literària o artística restar oblidada. Aquesta és una locució bíblica, però el més interessant és el segon sentit, perquè quan fèiem el primer sentit, quan intentàvem ficar la locució, hi va haver membres de la Comissió de Lexicografia que ens van dir que és que el segon sentit ja era un sentit molt habitual, i és veritat, ho vam comprovar en corpus, i és cert, i per tant va ser una oportunitat també doncs, per desplegar aquest sentit que utilitza molt la premsa i està relacionat doncs, amb això, no? Doncs, obres literàries que ja no, o artístiques que ja no, que ja són oblidades, no? Per tots i per totes. I aquí hem acabat. La secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans incorpora el 2024 376 novetats. Fixeu-vos que hi ha novetats, per exemple, manté no és una paraula nova, perquè ja hi era, però el fet que ara la descriguem com ho hem fet doncs, fa que sigui una excepció nova amb tota regla, per posar un exemple doncs, dels més extrems. No? Bé, doncs ara, si hi ha algun tipus de pregunta o comentari, tant a la sala com entre els mitjans també que ens segueixen fora d'aquí, a nivell telemàtic, seria el moment. Alguna pregunta aquí a la sala? Sí? Oriol. Sona això, sí. Sí. Em preocupa el tiramisú o tiramisú, que no sé si us heu plantejat, però l'ús habitual és amb essa sorda i tal com ho heu escrit hauríem de dir tiramisú. Sí, és com... I això serà un problema, de fet. Bé, són aquestes coses que tenen aquest problema, és a dir, no pot saltar segons quines coses perquè amb dues esses hauria estat, hauria ferit la vista, no? Sí. Llavors, qui ho dirà, doncs, tiramisú, com en castellà. Els italians, castellà. O dirà en castellà. Com castellà, els castellans, perquè... o farem el tiramisú com nosaltres volem. Però... En italià és sorda o és sonora aquesta, per saber-ho? És sorda. Jo diria que és sorda. Tira mi su, tira-ho a sobre. Sí. Damunt. Al damunt, sí, sí. Sí, sí, però digues, Sandra. Bé, al País Valencià jo almenys l'he sentida en sonora quasi sovint, tira mi su. L'adaptació és molt... De fet... Fins i tot havia sentit, ara no ho apunteu ni res, perquè jo ho he sentit, però ho he sentit d'algunes persones en un poble molt localitzat que li diuen el taramesu. Taramesu. Han fet una adaptació de tiramisu. Bé, igual d'aquí un temps introduirem el taramesu. És possible, però només és en un poble, però em fa tanta gràcia que tothom ho digui també. Ens oblidarem de l'italianisme. Sí, aquestes coses passen, és a dir, amb l'elit encara no ens ha passat, però qualsevol dia molta gent diu elit, perquè hi ha un accent que no és d'intensitat al francès i molta gent ho interpreta malament i llavors aquestes coses doncs, passen. No? Però si diem tiramisú amb sonora em sembla que no fem cap mal i l'estem fent nostra també. Sí. Alguna altra pregunta aquí a la sala? Enric? Hola, d'entrada, felicitat feta, que és extensa i està molt bé. Jo tinc unes tres preguntes. Kebab, per què he optat per la K i no per la Q? Com quilo, que té les dues formes. Penso que és una lletra al nostre abecedari, i en canvi la K no ho és. Fer un comentari ràpid. Criptogínia, ja que és un... cultisme inventat per valencians des de la llengua catalana, us animo que el proposeu a les altres acadèmies de les altres llengües, o sigui que n'informeu a la RAE, a
els francesos, els italians, els anglesos no, perdona, els alemanys, perquè puguin, diguem-ne, incorporar-ho, perquè ja que és una paraula que està bé, està ben formada i que té cap i peus, que sigui un cultisme general a les llengües europees. I, per últim, fer una petita broma, que és que la paraula gorro disgustarà molt el senyor Virgili, que ja estic patint per ell. Sí. Vols contestar el kebab? Sí. Sí, sí. Bé, el kebab... La K vam... és una lletra del nostre alfabet, eh? No, sí, vam... No oblidem això, eh? Sí. Ho és. És com el que tenia el shish kebab i la veritat és que no ho hem mogut del que havia proposat el TERMCAT. És la forma gràfica que veiem a tot arreu. Gràfica més habitual, que es veu a tot arreu i hem sí, optat. I com que la lletra la tenim, doncs... És el que és, jo crec que amb Quilo hauria passat una cosa semblant quan sí. Es va fer en el seu moment, fa 100 anys. L'hauríem posat amb K. El que passa que llavors hi havia aquesta tendència a fer-ho tot amb la Q, com es va fer en pàrquing i aquestes coses. No? Però avui dia què has de fer amb el kebab? Si a tot arreu està escrit amb K. Doncs com que tenim la lletra, doncs així ho vam decidir. Si, president, si ho estic dient malament, corregeix-me. No? És així? Sí. Molt bé. I la criptogínia, efectivament, doncs sí, caldrà, hem de fer propaganda. Caldrà escampar-la, i tant. És un terme sociològic, entenc. Sí, no? Sí, sí. Per tant, sí, sí. Tindrà els seus propis àmbits de congressos sí, de fet, o de publicacions ja, acadèmiques. De fet, no? hi ha congressos amb aquest nom. I publicacions, exactament, va introduint-se, sí, sí. Com a mínim en castellà segur i ara no, català. Ha de fer el... No, ja, en els congressos en català, però ah, que vols dir que sí, sí, disculpa. Com a mínim en castellà ja es fa servir sí, sí. I segur que s'escamparà, esclar. Sí, disculpa. Però vaja, farem feina, eh, Enric? En prenem nota. Doncs si no hi ha cap més consulta... Podríem anar a prendre uns gin tònics, però crec que és massa d'hora, potser. Millor una mica de xistorra, kebab i tot això. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció i interès. Gràcies i bon dia. Gràcies.